La nova escola mediterrània obrirà portes al passeig marítim el proper curs, un cop que aquest mes de juny se n'enllesteixin les obres. Després de 6 anys fent les classes amb mòduls provisionals, els prop de 200 alumnes del centre començaran el curs en aquest nou edifici, situat en el mateix lloc que l'anterior, que va haver de ser enderrocat per problemes estructurals. Em sembla una escola magnífica, un treball arquitectònic i tècnic espectacular, que a més ha complert molt les expectatives tant de la direcció de l'escola i dels seus mestres com dels pares i de les mares, no? Organitzats amb l'AMPA. Era una prioritat, la prioritat de mandat, lògicament, perquè des d'abans de ser regidora doncs ja era coneguda, no? la intencionalitat claríssima de poder construir aquesta escola, i així ho van portar, i aquest va ser el compromís de l'alcalde Trias, no només en campanya electoral, sinó amb la prèvia ja. La nova escola té més de 5.000 metres quadrats i compta amb edificis separats per a l'educació infantil i la primària. També té gimnàs, biblioteca, pista poliesportiva i un pati central.